Bé, la llibreria l'inaugurà el meu pare fa 30 anys ja, i és perquè el meu pare sempre ha tingut una estima especial per els llibres, per la literatura dels llibres. I ell era economista, un poquet empresari, i bé, va decidir obrir una nova llibreria en un barri que era un barri nou, com el de Patraix. Sempre hem tingut un fons de literatura general. Sempre s'hem especialitzat més, hem posat l'atenció especial en la literatura infantil i juvenil, sobretot. Bé, jo ara recomanaria dos llibres molt especials. És Les mans de la Ixebla, és d'Anna Moner. És l'últim llibre que és el Premi Enric Valor. És una novel·la molt psicològica, molt del temps, no? I l'últim llibre de Lluís Llach, Memòria dels ulls pintats, aquests són els dos llibres que jo destacaria. Nosaltres sempre apostant per la literatura valenciana i més especialitzat en infantil juvenil. Normalment sempre solem apostar per Tàndem, que és una editorial que a nosaltres ens agrada molt, i bé, sobretot autors valencians. Bé, nosaltres hem apostat en dos autors valencians i més del barri, que són Vicente Hernández, que és amb el llibre Cuando las estrellas nos llamen, que és ciència-ficció, d'ací de València, i després Glòria Garcés, que és l'autora de Brahman, que és un llibre més espiritual, també és d'ací del barri. Bé, doncs vull convidar-vos a tots a visitar-nos a la Fira del Llibre de València i també dir que estem ací, al barri de Patraix de València, també tot l'any per a quan vulgueu.